Hola, soc Pau, visc a Montalba, en un mas, en el mas de Mauela, així en terme de Vall-d'Alba, i treballo en l'associació Connecta Natura des de fa ja 5 anys. Connecta Natura és una associació de gent jove que ens dediquem sobretot a la conservació de la biodiversitat, tant la silvestre com la cultivada, la que està vinculada a l'agricultura tradicional, promoció de l'agroecologia a través de formacions, de projectes i amb tot això també a la dinamització rural. La meva història en Connecta Natura comença quan acabé la carrera. Estava molt desenganyat amb tot el que era el món acadèmic, els projectes i tot això, i el que volia com a pla de vida era tornar així al mas de la meva abuela i plantejar algun tipus de projecte sostenible, autosustentable lligat a la terra i a les alternatives al sistema capitalista, i d'aquesta manera crear així una espècie d'exemple i així canviar el món des de lo particular, des del meu exemple. Vaig pensar de seguida a enfocar-me més cap als cultius fruiters, però anant cap a aquells fruiters antics que m'havia dit m'abuela i la gent de per ací, que abans estaven. En aquest procés, quan estava així en Castelló, buscant diferents coses, vaig trobar a l'associació Connecta Natura, o Connecta Natura me va trobar a mi, i vaig començar a anar més cap al projecte col·lectiu. En Pèls de la Memòria és un projecte que naix un poc com a continuació de lo que va ser el meu treball final de màster i naix del nostre enamorament de la gran diversitat de varietats fruitals tradicionals que hi ha en el territori i també de la preocupació perquè quan comencem a estudiar i pegar-li voltes a aquest tema veiem que si bé tenim un patrimoni molt ric en aquest sentit, la majoria de les varietats estan a punt de desaparèixer. El primer que fem quan arribem a una zona o quan arribem a un poble, a un territori, és fer prospeccions. Sempre tenim alguna persona que ens obri les portes al poble i ens diu, bueno, aquestes persones poden parlar-vos de com era abans l'agricultura, les varietats que hi havia de fruiters, etc. I llavors fem entrevistes. I una vegada hem recollit com aquesta informació, el que fem és dir, vale, anem al camp a veure si encara podem trobar arbres d'aquestes varietats. Es georreferenciem, es categoritzem i quan és l'època adequada anem a recollir varetes per a poder empeltar-los. Es classifiquem, es guardem en la nevera que tenim i després, una vegada estem així, a poc a poc es anem empeltant sobre els patrons que prèviament anem plantant. Una vegada tenim aquests arbres nous, el que passem és a la tercera fase, que és la de promoció i estudi d'aquestes varietats. Llavors, per a poder estudiar-les, el que fem és, per un costat, plantar-les en una parcel·la que gestiona l'associació Connecta Natura en la Serra d'Espadà. Hi ha una altra part de lo que és l'estudi i la promoció de les varietats que és participativa. I el que volem fer amb això és crear en la província de Castelló la xarxa de guardians i guardianes de les varietats i els coneixements tradicionals. Llavors la idea és dir, en vez d'agafar i abraçar tots els coneixements que venen de fora, anem a reconèixer i anem a ficar damunt de la taula tota la tradició que tenim, però tampoc per a quedar-nos en el passat, sinó per sobre aquesta tradició innovar i plantejar un futur i models d'agricultura sostenibles.